Quan és necessari l'ingrés d'alguna criatura en aquesta unitat, la nostra preocupació fonamental, a part d'oferir les millors opcions des del punt de vista mèdic, és que tant el pacient com els seus pares se sentin atesos de la millor manera possible cada dia durant les 24 hores. L'UCI disposa de 24 boxs individuals en els quals un familiar pot estar sempre amb el pacient i, a més, hi ha un llit perquè puguin dormir amb ell a l'habitació, fet que redueix l'ansietat tant del pacient com dels pares. A més, els pares disposen d'una zona on poden guardar les pertinences, descansar o rentar-se durant els dies que acompanyin el seu fill o filla a la unitat, que acostumen a ser uns 4 dies i mig de mitjana. El control per part de l'equip clínic és permanent. El fet de saber que la criatura està controlada les 24 hores del dia mitjançant els millors sistemes de monitoratge transmet als pares una gran tranquil·litat. Si els pares no són a la unitat, poden contactar-hi telefònicament, si volen, en qualsevol moment del dia o de la nit. A més, la unitat de cures intensives disposa d'un espai perquè els pares puguin reunir-se amb l'equip mèdic i el personal d'infermeria i expressar-los els seus dubtes i inquietuds. Disposar d'una sala d'aquestes característiques és particularment útil en els casos en què es genera una sobrecàrrega emocional important. Quan l'equip assistencial i els pares ho consideren adequat, també hi intervé l'equip de treball social, voluntaris i fins i tot el d'atenció espiritual per oferir els recursos que es puguin necessitar. Quan els pacients es recuperen, passen a la planta d'hospitalització, on continuen amb els tractaments i les cures necessàries fins que reben l'alta mèdica.